Ara és el moment d'escoltar a la nostra fallera major i reina de les festes patronals del CIDA 2023, a la senyoreta Elena Cervián Vilasco. Senyor alcalde del CIDA, Diego Gómez, regidor de l'Ajuntament, president de Junta Local Fallera, Bernabé Montes, membres de la mateixa, Sara, fallera major infantil del CIDA, respectives coses d'honor, mitjans de comunicació, fallers, falleres, familiars, amics, bona malestar a tots. Ha plegat un dels dies més anhelats per a mi, desfilar cap a l'Ajuntament amb aquest traje i veure el rostre de felicitat de tota la gent que em rodeja. Vull donar-vos les gràcies, perquè avui sóc plenament feliç. Ara mateix sóc com un desig, ple de felicitat completa i expectació que espera que prenga forma un any meravellós i que és conscient que encara queda molt per veure en aquest any. I és que ostentar aquesta banda i aquesta joia m'omple d'orgull. Sé que representa la magnitud i la responsabilitat d'encapçalar una festa rebosant d'amor, una festa vibrant, plena de germanor, història i tradició, de la qual es festa a l'altura de formar part. Encara no sóc plenament conscient de tot el que el dia d'avui canviarà la meva vida. Fallera major del CIDA i regina de les festes patronals. No és qualsevol cosa. Festes patronals centenàries, senyal d'identitat de la nostra ciutat, a les quals m'agradaria portar el llaurador d'arena com a ambaixadora dels nostres patrons. A totes les entitats, col·lectius i festes que el CIDA té la fortuna de tindre més actius i il·lusionats que mai. A l'Ajuntament del CIDA i a la Junta Local Fallera vull demanar-nos que em donem la mà en lo representatiu i en lo personal, amb harmonia, respecte i il·lusió, i que m'acompanyin i m'aconsellen al llarg d'aquest camí. Per la meva part, treballaré i dedicaré les meves forces per tal d'estar a l'altura de tal honor. I per descomptat, als fallers del CIDA. Tenim la gran sort de seguir així com a festa. Gràcies al treball i l'esforç que realitzeu dia a dia. Sé que somiem en viure els fallers al 100% i desitge de tot cor que aquest any es faci realitat. Tinc moltes ganes de llançar-me avui, de votar una misma acompanyada de la meva cor d'honor. Carla, Aitana, Blanca, Elena, Marta i Aitana. Totes juntes descobrirem una festa que ens té enamorades i que farà que aquesta amistat que avui comença es faci forta i perdure el temps. Descobrirem què ens uneix i lluitarem per conviure amb allò que ens separa, entenent-nos i respectant-nos, formant part d'un cercle sense fi, d'una cadena amb 7 eslabons irrompibles. M'agradaria que aquest mateix vincul es fes extensible a elles, les nostres xiquetes. Sara, fallera major infantil del CIDA, vull compartir amb tu una de les experiències que tot el món m'assegura que et canvia la vida, que fan que guanyes saviesa i maduresa. Vull veure com evoluciona la teva personalitat i com et fas al meu costat. Necessitarem el teu suport, el de la teva cor d'honor i el de totes les famílies. Quan a nosaltres es plaquegin les forces, quan la sort s'apodera la nostra ment, necessitarem el vostre somriure, la vostra sonrisa contagiosa. No dubteu que així ens tindreu de manera incondicional. Per tal de compartir amb vosaltres la maduresa que els anys ens aporten i fent únics tots els moments. Per últim, vull nomenar a la meva família, eixa que m'ha regalat aquesta oportunitat. Mamà, iaia, tio, Isa, Ivan, per favor, continueu vetllant per mi, obrint les vostres àrees protectores i fent que aquesta experiència ens uneixi a més si cal. Gràcies pel vostre suport incondicional. Als sirens, als sirenes, fallers i falleres, comencem amb nosaltres aquest camí anomenat 2023,
Per a nosaltres serà un honor ser els ambaixadors d'una festa, d'un poble i d'una ciutadania que el mes de març es converteix en una sola. Moltes gràcies per la seva atenció. Visquen les falles i visca el Xira Fallera!